Ja estem aquí, ja estem aquí. Hola, hola a tothom. Bona nit, bona nit. Com estem? Com estem? Com estem? Bona gent d'internet. Què passa? Què passa? Pues a vegades passen coses i a vegades els programes no comencen quan toca. Bueno, hi ha una feina darrere i les coses van una mica poc com van, però aquí estem a la primera nit oficial com a tal de nit de Copa. El primer nit de Copa com a tal, havent ja començat la tercera edició de la Copa Catalana Pokémon, que ja la tenim aquí. Fa una setmaneta que la gent està allà fotent-li a les seves runs específiques i pues, què ens ha portat això? Ens ha portat pues, un contingut espectacular, que flipem, estem meravellats. És una cosa increïble i que hem pensat, doncs, què menys que pues, fer aquest programa que tocaria avui pel diumenge i ficar-lo tot aquest contingut que hem anat trobant i anar fent una miqueta de jiji-juji al seu voltant, no? Com que hem començat una miqueta, no m'enrotllaré massa més perquè al final, a veure, les coses aquí, ritme televisió, què és el que interessa aquí? Aleshores, el que farem ara per començar és, doncs, estan comentant, no? Fa una setmana que estem a nit de Copa allà, aquí pim-pim, pam-pam, passant coses, però això que estic dient és molt així al tuntun. Nosaltres tenim aquí, a nit de Copa, tenim la persona especialitzada en informar-nos de com estan les coses, de què és el que ha passat, de quines són les coses interessants que han succeït durant aquesta setmana inicial, així que, sense més dilació, fem un fort aplaudiment i rebem ja a l'enorme Briefenstein Chavalma. El tenim aquí? A veure, baixarà. Aquí el tenim. Aquí el tenim, efectivament. Fent la seva aparició. És que em mata cada vegada. Brief, què tal? Com estàs, bonic? Què fas aquí darrere del sofà? Vas còmode o no? M'has fet més gran el forat perquè m'ha costat pujar una mica, però... Bueno, he arribat. Era perquè tinguessis més fàcil, Com estàs, Brief? Bueno, bé, avui estic una mica ja més destensat perquè l'altre dia molts nervis a sobre, però bé. Clar. No, tu pensa que... Clar. Tu pensa en l'entrada aquesta que tens, al final fas braços, faràs una cosa espectacular, una cosa increïble. Bueno, mira, podem comparar el tamany de braços entre el primer programa i l'últim. Exacte. Tot és anar-ho fent. Doncs, bueno, sense més, què has vingut a presentar-nos? Jo, com vaig anunciar, hi hauria una secció de notícies i aquí estem, per fer una mica el noticiari de com ha anat aquesta primera setmana de la Copa. I he de dir que hem batut rècords. Hem batut rècords a Twitch. La gran notícia, la més important, bueno, a part de que ha començat la Copa, és que vam aconseguir 21 hores en directe ininterrompudes al Twitch. Espera. M'estàs dient que hem fet 21 hores seguides de Copa Catalana? 21 hores seguides, sí senyor. Sí, aquesta proesa la va iniciar Cuchuflay el dia 1 d'octubre. Bé, no va ser el primer directe, ja tots sabem, Blaziken va obrir just després del primer programa, però a les 8 del matí del dia 1 d'octubre, Cuchuflay va obrir el seu directe. A partir d'aquí... Cuchuflay, que em sembla que el tenim per aquí pel xat, un aplaudiment per Cuchuflay, que em sembla que el tenim pel xat. Home, iniciador d'aquestes 21 hores. Exacte. Doncs van ser 21, van començar a les 8 del matí amb el directe de Cuchuflay. A partir d'aquí van enllaçant entre tots els participants i es va acabar a les 5 de la matinada amb el gran Fiopei. Fiopei, parlem de Fiopei. Fiopei, persona que ens ha sorprès a tot amb directes maratonians d'aquest de setmana, una cosa increïble. Exacte, segona notícia del dia. 10 hores també ininterrompudes. El nouvingut a la Copa, Fiopei. Ha vingut amb força a plantar-se aquí, no ha vingut a passar-nos simplement. Ha dit, mira, escolta, venim aquí i escolta, estic aquí 10 horates seguides de stream, 10 horates seguides de stream que va estar aquesta persona, increïble, sí. Des de les 7 del matí, tarda, nit, vespre, com li vulgueu dir, des de les 7 fins a les 5 de la matinada. 10 hores seguides. I bé, això, a veure, té un altre punt important, aquesta dada, i és que això va passar el dia 1 d'octubre. El mateix primer dia de la Copa, El primer dia de la Copa ja està batent rècords de tot tipus. Increïble. El primer dia, i tots sabem la important que té aquesta data dintre de Catalunya, no? El dia d'octubre serà una data recordada per moltes coses, entre d'altres a l'any 2017, però és que... Em vol sonar d'algú. Em vol sonar, no? A partir d'aquesta fita, el dia d'octubre es recordarà per una altra cosa. Efectivament, així m'agrada. O sigui, sense voler aquí fer hype més, efectivament, jo crec que hi ha un altre 9 d'octubre, un altre 9 d'octubre important a la història de Catalunya. Efectivament, 1 d'octubre 2022, primer dia de la tercera edició de Copa Catalana Pokémon, espectacular. 21 hores ininterrompudes de Pokémon en català. Jo crec que això supera tot.
I espectacular, sí. A part d'aquesta notícia, doncs, a veure, també us vam dir, no?, que faríem una mica de resum, repàs de com està la situació amb els diferents participants. Així que vinga, va, som-hi. Hem fet un top 6 entre els participants que estan més avançats en la història. Aquí tenim, no? Doncs, evidentment, Fiopei, amb 10 hores de directe, no podia arribar més lluny. Amb 7 medalles i 15 vides, al capdavant de la classificació. Segon, Hydroxpi, també amb 7 medalles, però amb 12 vides, i això fa que baixi a sota de Fiopei. En tercera posició tenim Elodin. Realment és un empat entre Elodin i Paradox. Tots dos estan amb 6 medalles i 17 vides, però hem decidit fer un criteri de desempat, i és que, en cas d'empat, Paradox sempre està sota de tot. Qualsevol participant el posarem per davant de Paradox. Seguidament, doncs... Vull dir, no es pot tenir més rigor. Havíem de resoldre l'empat d'alguna manera, i he pensat, home, podíem fer-lo per alfabètic, que també queda igual, però jo crec que és més maco. Si hi hagués un triple empat, escolta, Paradox per... A favor. Una cosa important a tenir en compte, tenim un empat a 7 medalles, però la diferència és això, Fiopei ha fet aquestes 7 medalles en 2 dies, i Hydroxpi ha sigut més un motor, més un... anar fent un dièsel, no? Ara faig una directa per aquí, porta, crec que tota la setmana fent directes pràcticament tot el dia, i aquí s'està plantant per acabar la primera setmana i ja està, final de joc pràcticament, Sí, molt bé. Després tenim un 4 empatats a 6 medalles, llavors, sèrie de desempat per vides. I molt bé. Ja està, la resta de participants, doncs sí, tenim participants amb 5, amb 4, amb 3, amb 2, amb 1 i alguns que encara no han començat, esperem que ho facin pròximament. Sí. I res, aquesta és la classificació aquesta setmana. Veurem la setmana que ve si canvien una mica les posicions, aviam qui ha pogut acabar, qui no... Tot està per decidir. Recordem, Paradox sempre... Recordem sempre el criteri, és que Paradox en cas d'empat està sempre... Bé, per aquí les notícies, realment. Podríem explicar coses de cadascú, però tampoc ens volem allargar. Llavors, abans de marxar, abans de tornar al forat, he d'anar a poc per no caure perquè em faré mal. Sí, vés en compte. La salut el primer, sisplau, Sisplau, cuidis. Recordes que al primer programa vaig comentar alguna d'una pregunta, d'un enigma? Em vol sonar, amic Briefenstein? Bueno, em vam llançar una ja, també. De fet, va guanyar la valencianeta, va respondre la pregunta i es va donar el punt a ella mateixa. Doncs ja tenim una nova pregunta per a aquest programa i si la llancem ara al principi, així es donem més temps a que la gent pugui pensar per la resposta. Què opineu? La llancem ja? Esteu ready per la pregunta? Sí? Esteu ja mirant les Wikipèdies i les Wikidexes i les Pokédexes? Esteu ja ready per la pregunta d'aquesta setmana? Perquè, atenció, brief... Sí, la llenço. He de dir que aquesta pregunta, no sé si és més fàcil o no, però de potre no és tan fàcil encertar-la. Vale. Entre tots els tipus que existeixen a Pokémon des d'avui fins a la 8ª generació, sí? 9ª... Quin va ser, o quins van ser, els tipus que van aconseguir més tard un avantatge de per 4 amb una altra combinació de tipus del rival? Parlem en termes generacionals, és a dir... Torna-hi. Digues. Posem un exemple. El tipus Agua va aconseguir un avantatge de per 4 a primera generació. Ja existia el tipus Roca-Terra, per tant l'aigua a primera generació ja tenia un avantatge de per 4. Doncs bé, agafant aquest exemple, quins van ser els tipus, o qui va ser el tipus que va aconseguir més tard, en temes de generació, un avantatge d'aquest estil? És a dir, a nivell d'atacant, a nivell ofensiu, no? A quin moment podia fer mal per 4 abans? Exacte. No, més tard, perdó. En una generació, cada tipus va aconseguir aquest avantatge per 4, doncs mirant a tots quins van ser els últims. Molt bé. Doncs aquí tenim la pregunta. Deixa'm aclarir una cosa. El normal i el dragón no entren en aquesta categoria perquè no és possible que aconsegueixin un avantatge per 4. Vale, perfecte. Deixo aquest punt. Molt bé, doncs aquí està llançada la pregunta, un aplaudiment per Brief, que ha fet aquí a la seva secció, i vés en compte, no et facis mal. Ja per caure. 3, 2, 1 i... Un dia adéu al Brief. Enorme, perfecte. És que no de ser per aquesta persona, no de ser per aquesta persona. Una cosa increïble. No, aquí estem.
Aquest és un programa que hem vingut a fer moltes coses diferents. Hem vingut a fer seccions de tot tipus, informació, entreteniment, hem vingut a fer los pormenores per agafar els directes i desgranar-vos-els i portar-vos la informació més neta possible, perquè, efectivament, com diu Abril, han passat moltes coses, tampoc ens centrarem en tot el que ha passat. Però sí que ens agradaria, tenim aquí al nostre programa, tenim una persona especialitzada en los numeritos, els excels, una mica en fer les coses de les estadístiques. I hem pensat, què menys que portar-lo avui de corresponsal especialista en estadístiques i en portar les dades desgranades i amastegadetes perquè les entenguem tots i totes. I així que donem un fort aplaudiment, sisplau, per l'entrada del nostre enorme Elodin. Crec que el tenim, si no m'equivoco, aquí. Aquí està, efectivament, un aplaudiment per Elodin, que aquí el tenim. Espera, amb el seu atrezzo, el tio ha vingut preparat en plan, no, si hem de venir a fer aquí, si hem de venir a fer les dades, es ve preparat. Així que, Elodin... Mires, quadern i boli. O sigui, està allà... El boli, per si m'he equivocat, l'he de tatxar, sabeu? No, clar, per si passa qualsevol cosa a última hora. En plan, no, escolta, tenim una nova incorporació, pum, clar. Sí. Claro, o sigui, aquí atenta al xat, perquè ara me diuen que m'he equivocat i ho rectificam, no? Escolta, bueno, aquí estem a la notícia, a l'última hora. Exactament. Les dades són les dades. I la primera dada... Explica'ns, què has vingut a portar exactament, perdona? Clar, jo em passo les 24 hores del dia mirant tot el que està en relació amb la Copa i apunt coses. I de repente dic, hòstia, pues mira, aquest dato és interessant, no? I pues ara ben que dir-ne. Ben que dir-ne unes quantes. En tinc més. Tinc moltes. Però bueno. Vens a portar les més interessants. Claro, les que puguin... Per exemple, mira, sense anar més enllà. El 98,86% dels participants ja han començat. Oh! Dada important. Estan quasi al 100%. O sigui, està bé. Passada la primera setmana, quasi un 100% espectacular, sí. O sigui, a la primera copa el 100% va arribar l'antepenúltim dia. O sigui, no està malament. Exacte, no està gens malament. Al final estem mirant, i tenint en compte que som 28 participants, home, un 98,8% és bastant espectacular, la veritat. Està molt bé. Sí. Tenc una que és superinteressant, que és que s'han ajuntat tots els patrats i el 74% d'ells han firmat la petició per passar a dir-se Palantes, gràcies a l'aportació de l'Aurena. Aquesta dona m'agrada bastant. Potser requereix una mica de context, si necessiteu context, aneu als últims clips de l'Aurena i per un tema us interessarà. I veureu de què parlo, no? Després, a tu, Arnau, t'agrada la lletra I? Amb la lletra I m'apassiona. És top 3 de les meves lletres preferides. Doncs mira, el 7,14% dels participants comencen per la lletra I. No, està molt bé deixar una data, però demostra. Sisplau. Sí, tenim, per una banda, dels 28 participants tenim Il Pensatore. Amb la I? I Hidroxpi. No, a més, vull especificar, Il Pensatore... No, és que no val, perquè Il Pensatore es diu Ivan. Clar, és doble, a més. Doble I. Ara m'estàs movent els percentatges. Si hi ha una cosa que m'agrada més que la I, és la doble I. Clar, pues mira, aquí el teniu. I, bueno, tampoc m'ho vull estendre molt més, però així, ràpidament, el 33% periòdic dels participants els ja ha explotat l'emulador, el posa no. M'agrada molt, també. El 100% al Pokélink. Claro, o sigui, el Pokélink és un altre tema, entenc per pàgines i pàgines. I acabaré dient que a Mataró hi ha un 72% d'humitat. Clar, és que no hem vingut aquí només a donar dades de la Copa. Aquí, a nit el Copa es porta informació de rigor per l'interès general del polític de Catalunya i de la llengua catalana, que és el que ens interessa. A veure si tenim un porteu aquí que... Vull dir, només el temps del Monte Corona. No, portem també el temps de Mataró. Exacte. A més, és la Copa catalana. No miraré la humitat de Hawaii, no? De Mataró. Aquí l'interessa a ningú. Mataró, a favor. Perfecte, tu. Bueno, doncs, alguna dada així més interessant o... Tenim tant? En tinc més, però crec que per avui basta. Jo me les reservo la setmana següent. Reservem per la setmana que ve. Perfecte. Doncs, bueno, Elodin, ja que estàs aquí en aquesta ubicació perfecta, et sembla si donem en passada al següent participant, al següent col·laborador d'aquesta nit de Copa, i entre els tres fem una miqueta la següent secció, et sembla bé? Pareix estupendo.
farà estupendo. Vinga, aquí perquè, si us plau, gent, vull que s'escalfin els motors. Aneu escalfant les mans perquè avui un fortíssim aplaudiment per l'enorme Epic Nil Time! Ei, què passa? Bona nit, com estem? Com esteu tots? Què tal? Bona nit, Nil. Veure-us, no? Una altra vegada. Ei, Eladin. Bona nit. Com estàs? Què passa amb Pulp Fiction? Bueno, és que, saps què passa? Jo vinc a portar-vos aquí els clips, no? Clar. Llavors, Vale, això. Has vingut això, eh? Perdó, has vingut a què? Els havia de portar gravats per la tele, saps? Bé, clar, expliquem, clar, la següent secció, la secció que ve ara és anem a fer el famós concurs de clips, que ja vam dir que faríem la setmana passada. Concurs de clips es ve amb els millors clips, el bo i millor que ens ha portat aquesta setmana. Així que, perdó, digues. Exacte, no, que deia que al final, bueno, això ho he de portar jo en format analògic perquè la tele és una mica en fila. Clar, s'ha de portar aquí, clar. He hagut d'enxampar alguna cosa per casa i... No, veure la pel·li de Pulp Fiction, no, és que el CD que porto aquí és un altre. Jo només volia aquí a fer-me el sibarita, vale? Ja està. Sí, de cinema d'autor, Claro. Per tant, amb el vostre permís, bueno, vaig traient el DVD i el poso, Vale, doncs aquest és el tema, no? Entenem que el concepte ara és que... Totalment de fantasia. Clar, demana respecte, sisplau, per l'Eladin, que està aquí. Ara. Vale, el tema és, ara anem a posar, entenc, hem fet una preselecció dels 5 millors clips que més ens ha agradat, així variats, intentant no repetir streamer perquè cadascú tingui sempre representació, i així que anem a portar 5 clips que, importantíssim, la idea és que nosaltres els posem aquí perquè els veieu, i després vosaltres, ara us explicarà exactament el Nil com, els votareu quin és el clip guanyador d'aquesta setmana. Així que, stay tuned, sisplau, vull que agafeu bé la vostra llibreta del boli com a l'Eladin i apunteu, m'ha agradat aquest un 7, aquest m'ha agradat un 8, perquè es venen 5 clips, els 5 millors clips d'aquesta setmana. Vinga, va. I agafeu les crispetes. Som-hi, vale? Important. Crec que el botó era, ara no el liéssim, però diria que era aquest. Pues crec que no. No era aquest botó. Nil, era l'altre botó, Nil. Nil, per favor, aquest no era, Nil. Clar. Perdó. O sigui, mira. Nil, un moment, sisplau. És que crec que... Quin botó era? Crec que és el típic, saps, que te pitges el botó del menú i no... A veure, deixa'm veure, és que crec que s'ha configurat el mando amb el TDT. A veure, ja no... Deixa'm veure. Aquí. Vale. Les piles no estan ben posades? Mira, les piles estan ben posades. Sí, les piles, a veure. No has entrat el teletexto, no? Fes així, això sempre funciona molt bé. Aviam. No el maltractament de comandaments, però a veure. Arnau, una cosa. Compra't una millor tele, jo què t'haig de dir. És que he de venir aquí amb el i tot, i a veure, a sobre serà culpa meva de no saber fer anar el mando. Jo només diré que aquí de dins estic còmode. M'agrada aquesta tele. Has de venir aquí a jutjar la meva tele, per favor, sisplau, fes el favor d'apretar el botó de clips, el tens allà al costat del mute, el de clips. No, aquest no és, Arnau, és aquest altre d'aquí, mira, ja ho veuràs, aquest. Va, silenci. Espera, play. Molt bon dia a tothom, molt bon dia a tothom. Molt bon dia a tothom. A les 6 del matí, què es fa? Què es fa a les 6 del matí? Què es fa a les 6 del matí? Doncs, oi, es surt a córrer. Vale. Context d'aquest clip. El senyor Mr. Tour, a.k.a. Marta Turra, a.k.a. el que us vingui de gust, perquè accepta qualsevol tipus de mote, li va tocar un badiu, efectivament, un Pokémon que evoluciona per amistat de dia, i diu, pues escolta, què toca fer? Pues aixecar-se ben de la pel matí i posar-se a fer la correcció, vinga, a córrer. I com bé diu, què fa a 6 del matí? Pues a sortir a córrer, òbviament. Pues a sortir a córrer. Arroba Runet, efectivament. Bueno, aquest és el primer clip. Aquest és el primer clip que tenim, correcte. I ara us porto un altre, que és aquest d'aquí. Aquest. Ara. De Nidroxpi. Hombre, una poción, veus? Per això val la pena entrar a les cases a ser gilipolles i parlar amb la gent, perquè a mi m'entra algú ara a casa i se'm fot aquí a dir hola, i jo no li dono una poción, li dono una hòstia. Al final, vull dir... Jo trobo que aquí més d'un del xat també ho diria, no, això? Vull dir, crec que no estem sols en aquesta història. Matt i Droxpi no et pot fer mal, Matt i Droxpi, vull dir, al final, les coses reals, els nostres RPGs estem acostumats aquí a anar campant per les cases, però
Però, clar, a mi si m'entren a casa, una poció no et dono l'hòstia. Efectivament, crec que podem empatitzar tothom amb aquesta reacció. Vale, segona opció. Hidroxpi amb et foto una hòstia. Te cruzo la cara, vale. Correcte. Tercer clip. En la tercera us porto un clip, vale, que és bastant... Aquest no és. Us porto un altre especial, que ara sabeu, quan fa molta gràcia. Bueno. Ei, després... Fot-li el 3. Caldrà context. Fot-li el 3. Tu te'l serà menjat, no? Nidoran, per favor. Vale, perdó. A part d'aquest agent del caos que tenim en aquesta telepatita, sisplau, Nil, ens pots explicar una mica el context d'aquest clip? Us comento, aquí tenim en Tuque, vale? Tuque 34, que pel seu nom indica ja, si algú se'n recorda de la cançó dels Pokémon de la sèrie de l'anime, resulta que el Pokémon número 34 és Nidoking, vale? El senyor Tuque aquí és un gran fan de Nidoking. Llavors, tota la gràcia d'aquest clip ve justament d'això, que el tio té tota la sort de que li surt el seu Pokémon preferit com a primera captura de la primera ruta. O sigui, el tio no, és això, estem parlant d'una persona que té pòsters de Nidoking a casa seva. A més, el clip passa molt ràpid al principi, però podeu dir Nidoran, sisplau. Comença dient, va, Nidoran, sisplau, i efectivament li surt Nidoran, el seu Pokémon preferit, el primer Pokémon de ruta. Si això no és la màgia de la Copa, si això no és la puríssima màgia que té la Copa catalana, a mi que vinguin a explicar-m'ho. A mi la reacció em sembla justificadíssima, em sembla supertendra i em sembla una meravella, sincerament. Sí, la veritat és que, bueno, no sé, és una reacció que val molt la pena. Com s'aixeca de cop, treu els cascos en plan no m'ho estic creient. És bastant heavy. Així que això, aquesta seria la tercera opció, val? El clip d'en Tuque, Nidoran Pazol. El 4. El 4. Aquí el tenim. Ara no. Ara res, no, Elodin, gràcies. Ara sí. de cop, Puto PS, només començar. Sí. Oh, mismo destino, no! No, fill de puta! Però què ve ser això? Falla, sisplau, falla. Però què és aquesta brossa, tio? No el mata! Com que no l'ha de matar? No pot ser. Però què és aquesta broma, tio? Fill de la gran puta, el mismo destino. Una mort. Però què és aquesta broma, tio? Però què és aquesta bromíssima? És aquest Pokémon. Mira. Bueno, pues res. Ja tenim de nou... Ja tenim... Ara sí tenim full planta. Però què és aquesta broma, tio? Però a què ha sigut això? Però què ha estat això? Mismo destino, aquí, pum, del cul, se l'ha tret. El Cherry s'ha quedat al meta de 2010. Bueno, crec que no va falta massa context, bàsicament. Això, no. Mismo destino, atac, per qui no ho sàpiga, que si tu et maten en aquest mateix torn, l'altre, qui t'ha matat, es mor al mateix torn, i es pot veure aquí pues, els resultats, com mismo destino afecta a joves d'aquesta terra. I com el Guillem té un moment de dir per favor falla. Exacte. Per mi aquest clip té un parell de coses. És Matt Guillem de Barrets de Palla, és una cosa que fa bastanta gràcia. Guillem despotricant molt fort és una cosa que fa una mica gràcia. Pena, però gràcia també. I dos, la cara de Safito quan entenc que està just què ha passat. La cara just que se li posa a Safito. Al moment que està entenent què està a punt de passar. Es pot pausar el moment en què se li trenca el cor, no? Sí. Crec que podem observar perfectament el moment en què aquesta persona es trenca per la meitat. És un trist que ens fa molta pena, i és un clip que ens fa molta pena i és un clip que ens fa molta gràcia a parts iguals, la veritat. I per últim, va, seguim. Clip número 5. L'ultimíssim, val, aquest ve de part del nostre realitzador, Calienta que sabes, Jordi. Uau. Calienta que sabes, Jordi. Impressionant aquest vídeo. No us ho perdeu. No, això no. Perdó, Bonjour. Ça va? Je m'appelle Joan Gaspard. Context, crec que tampoc fa falta massa context. Bàsicament, el nostre realitzador va decidir fer la seva run íntegrament en francès i ens va comunicar que tenia un coach
que no sabien ben bé qui era el seu coach, i va dir, escolta, té un coach, mira, just acaba d'arribar. I aquesta és la presentació del seu coach, efectivament, Joan Gaspar, el seu coach per aquesta run. Bueno, doncs aquí ho tenim. Així que vinga, va, com que anem una mica justos de temps, primer clip, repassem. Són les 6 del matí, bon dia, Catalunya, són les 6 del matí, què es toca fer? Sortir a córrer. Segon clip, a mi si m'entren a casa els hi parteixo la cara. Tercer clip, quin era el tercer clip? M'ajudeu? El Tuque. El tercer clip era el del Tuque. Midran Tuque és super cookie. Quart clip, mismo destino, barrets de palla. I cinquè clip, Joan Gaspar, el nostre ídol francès. Us llenço per aquí una enquesta, d'acord? Ara, per tant, escriviu al xat el número de l'opció que vulgueu votar i això anirà comptant. Si aneu escrivint 1, 2, 3, 4, 5 al xat, això anirà sumant, anirà pujant i anem veient les reaccions en directe del xat d'aquí. Mira com es comença, mira com es comença a moure. 2 minuts per votar. 2 minutets per votar, a veure què passa. Mira, la gent està allà, està en fire, té claríssim què vol. La gent ens demana votar, jo crec que tothom ha de poder votar en aquesta enquesta, tothom que vulgui 1, 2, 3, 4, 5, i anem veient, de moment estem veient com està guanyant Joaquín Belchor de forma, crec que allò bastant interessant. Amb el seu Joan Gaspar va guanyant amb un 35% dels vots. Home, és que bastant heavy el joc que li està quedant, eh? Ara, tot en francès, les cares que fot de quadro quan li surt un Pokémon diferent o amb una habilitat que no sap què és, o quan li diu ha de prendre tal moviment i diu, però és que no sé, què és això? Què és això? L'Odín pren nota de les estadístiques, efectivament. És que he vist el percentatge i dic, uau, no tinc la necessitat d'escriure. Números, percentatges. Sí. Bueno. Ja em puc treure les llires. Tenim de moment un líder destacat, crec jo, que de manera interessant. I després tenim... Són les 6 del matí, crec que hi ha gent que li està fent bastant gràcia. L'Hidroxpi tenim... El Tuque, clar, és que és una cosa... És molt tendra. És cert que té menys el punx, però és clar, és una cosa tan bonica. En barrets de palla amb el mismo destino, crec que els propis barrets de palla estan dient això no es vota, sisplau, per favor, gent. Què és això de regodear-se en el patiment aliè? Correcte. Crec que està en aquest mood. Ho havíem de posar tu, perquè és que al final és una part que, sí, trista, però com hem dit abans, també ha de ser... Bueno, són coses que passen a la Copa. També perquè ho veieu vosaltres, coses que poden passar en aquesta ronda de folls. Completament. Efectivament. Quanta estona queda de votació? Doncs queden 17 segons. Doncs vinga, va, jo crec que ja tenim, crec que la gent ja ha votat, la gent ja ha posat els seus números aquí, així que jo crec que podem agafar i determinar que, efectivament, amb un 40,9%, Eladín, sisplau, per favor, un 40,9% dels vots, un 40,9, sí, no? 9% dels vots ha guanyat ni més ni menys que el clip de Joan Gaspar, del coach del nostre realitzador. Molt bé. En Joaquín Belchor, sisplau, podem tornar a veure el clip, crec que mereixem veure aquest clip una última vegada. Què va? Nil, sisplau, pots agafar, sisplau, pots tornar a posar el clip? Correcte, perdó. Aquí el tenim. Crec que era el 4. Correcte. Bonjour. Ça va. Je m'appelle Joan Gaspar. Que bo! És que és brutal. Quin inici de partida, de veritat, eh? Quin inici de partida, quin inici de copa, quin inici de tot. Molt bé. Doncs ara hem solucionat el nostre primer concurs. Hem comentat que tenim 2 concursos. El segon rapidet. El segon concurs de què anava, Nil? El segon concurs ve dels millors motes que s'han posat en els Pokémons en aquesta setmana. Efectivament. Per tant, tenim aquesta preselecció. S'ha fet una petita preselecció dels motes que s'han posat en els Pokémons, així, amb els jijijujis, amb els seus lores, amb les seves coses, i hem dit, mira, escolta, fiquem aquí els 5 motes i el mateix procediment que hem fet fins amb la votació de clips. Podreu posar 1, 2, 3, 4, 5 i el que surti. Intentarem explicar una miqueta el lore que hi ha darrere de cada nom, perquè no votar així, diguem, en fred, així que, bueno, quan tinguem els motes, el llistat el podem posar aquí. O si no, abans de començar a votar, tenim un badiu Pokémon Kogoyo en el Yagi que pel que sigui se li ha anomenat un gram, un Scolipede que se li ha posat Drapion per un lore que hi ha a la primera copa de motes creuats. Pots explicar, Nil? Sí, si us en recordeu de la segona copa va haver-hi aquest Scolipede en el qual... No, al revés, va haver-hi un Drapion que li va tocar en cap,
que al posar-li el nom li va voler... va dir, això és un Scolipede, no sé què, tal, i va fer el jajajaja i li van dir al final Scolipede en el Drapion, i en Bob Stropallo va trobar després en la mateixa run, en la mateixa copa, un Scolipede que li va posar Drapion, no? I aquí és una referència exacta a aquesta mateixa cosa. Després tenim un Zebstrika, que és un Pokémon cavall, que se li ha anomenat Juan. Per un tema. Juan. Per un tema de meme d'internet. Això són coses Juan. així. Els internet enjoyers, los sabedores entendran. I després tenim un altre Pokémon. Mira, Juan, efectivament. Aquí tenim Juan. Efectivament, Juan. I després tenim un Cotoní, un altre Pokémon també, diguem que remet a certes coses de droga porro, que s'anomena Pachamama per un tema. I per últim, un Deino que li va sortir a la Valencianeta, que és un Pokémon Drac, i la Valencianeta és una persona que adora els Pokémon Dracs i per tant li va posar un Smiley i RNG, Random Number Generator, bueno, La sort. Bàsicament la sort en aquest tipus de jocs. Així que vinga, va, 3, 2, 1 i a votar. Entre un gram, entre Drapion, Juan, Pachamama o RNG, podeu començar a posar ja els vostres 1, 2, 3, 4, 5. Mira com es comença a molar, mira com es comença a molar els números. Ui, se m'ha quedat Juan, estem volant, M'encanta que és aquest d'això dels números, On està Juan? A tu t'agrada molt això, els números, A mi sí. I les barrates aquestes que es van... Uah, espectacular. I en temps real. Bueno, sí, per cert, que això no ho hem dit abans, però aquí els que esteu posant números no us pamegeu, perquè al final la votació està agafant el vostre nom i aquí el sistema se sabe, Aquí se sap i els tenim controlats. Només val votar un cop. Aquí tenim un sistema de votació rigorós. Per molt que poseu 3 tresos, aquí no, aquí valdrà un, només. Per més que posi 2 minuts, jo crec que la suerte està tachada, Alea Jacta és, la gent sembla que no està votant més, jo crec que podem ja tirar endavant i crec que sembla que ha sortit un guanyador clar, que és el nostre estimat Juan Alcepstrica. Juan. Atrevem per Juan. Bon nom. Aquest Pokémon... Bueno, no hem volgut dir abans de qui eren aquests motes, però al final el nom aquest és del participant Il Pensatore. Així que Il Pensatore, des d'aquí, aplaudim molt fort. Il Pensatore del club del 7%, de persones que comencen en la I, clar. Les nostres persones preferides, la gent que comença amb la I, efectivament. Llavors, sembla, doncs ja hem tingut el clip guanyador pel nostre realitzador, el Jordi Melchor amb el seu Joan Gaspar, i el mote guanyador d'aquesta setmana, que és Juan. Doncs, moltíssimes gràcies, Elodin, moltíssimes gràcies, Nil. Ens veiem a la setmana que ve. Gràcies. Adéu. Que vagi molt bé. Adéu, gent. Gràcies per passar. Adéu, Nil. Adéu, Arnau. Adéu, Joan. Que vagi bé, bonic. Adéu, Nil. Adéu. Vinga, mira baix, adéu. Perdó. Ahí està, vinga. Jo crec que m'has d'apagar la tele, Ah, sí, perdó. No estic segur. Sempre se m'oblida, anem a 3, 2, 1 i crec que... Clic! Vinga, exacte, més o menys ho tenim. Bueno, déu-n'hi-do les emocions que estem tenint aquest nit de Copa, primer nit de Copa, però, escolta, segur que aquest plafó, aquestes coses no es paguen soles, em sap greu, hi ha un peatge, vull dir, aquí estem aquí amb uns recursos, una de coses, una de medis, que és una fantasia, això no es paga sol, així que, sisplau, si no us importa, realitzador, crec que podem ficar la nostra petita pausa publicitària, un minutet i tornem a estar aquí, sisplau. Endavant, pausa publicitària. Els botons del Nil, para ja de picar botons. Nil, per favor, Nil, deixa el mando. Apreta el botó que toca, sisplau, per favor, Nil. T'ho estic dient. A veure, crec que és la sintonia de la tele, la sintonia de la tele. Aquí està. Vinga, 3, 2, 1, l'anunci. N'estàs fart de que els teus Pokémon siguin uns dèbils i morin abans d'arribar al final? Cansat de curar els teus Pokémon 3 vegades seguides al centre Pokémon per no parar de clicar al botó A? La por als wipes no et deixa dormir? L'existència se't fa feixuga imaginant que perds el teu pitxo? Doncs aquí teniu la solució a tots aquests problemes amb la nova Tour Poció! La nova Tour Poció, sí senyores, sí senyors! Amb aquesta meravella d'ultimíssima qualitat no només curareu completament els vostres amiguets, sinó que els proporcionareu la força d'un autèntic no-hitter, com jo, com en Brief, com la Caces, com els no-hitters, no colpejats. La Tour Poció farà que els vostres Pokémon no rebin més cops fins al final del joc. Correu i no deixeu escapar aquesta oportunitat, perquè les existències són limitades i no vol
voldríem que quedéssiu condemnats a fer 7 resets a l'early. Recordeu, la nova Tour Poció ja està disponible als vostres centres Pokémons de confiança. Tour Poció i... A veure, bueno, no sé vosaltres, però aquí només ens deixem patrocinar per les millors marques. Aquí no vinguin amb merdes de tonteries. No, aquí les millors marques posen aquí els calarons per patrocinar la tercera copa. Bueno, exacte, estem oberts, efectivament, a patrocinis diferents, estem oberts a que si algú vol agafar, s'ofereix a ocupar aquest espai publicitari per un mòdic preu que podem pactar, endavant, vull dir, estem oberts a sol·licituds i a diferents marques. Però, després d'aquest espectacle que hem vist, que no es pot definir d'altra manera, després d'aquest espectacle, tirem endavant. Bueno, espera, em comenten, per favor, em comenten que tenim ja, a veure, un moment, Brief, el tenim aquí, crec que tenim la resposta ja de la pregunta, tenim guanyador de la pregunta que has triat abans. Sisplau, Brief, pots aparèixer? Un aplaudiment per Brief, que ja el tenim aquí. Ai, quin espectacle. Ai, aquí el tenim. Hola, Brief, com estàs, bonic? Cansat. Normal, és que... No porto bones notícies. No portes bones notícies? No hi ha hagut guanyador de moment a la pregunta. Llavors se'm planteja un dilema. Digues. Deixem la pregunta oberta perquè al llarg de la setmana puguin respondre-la i el següent programa i sigui més ràpid al començar amb la resposta correcta se'n porti el punt, o donem la pregunta per morta, aquest punt es perd i donem la resposta. Podem fer una cosa, si et sembla bé, Brief, comentem-ho ara així en directe. Si et sembla bé, el que podem fer és intentar donar de temps fins al final del programa. Intentem donar temps fins al programa a veure si algú contesta, i si no, el que podem fer és que la gent deixar la pregunta oberta i que el primer que ens enviï per DM, per exemple, al canal de la Copa, que ens enviï un DM. En plan, la resposta a la pregunta de la Brief d'aquesta setmana era aquesta. Em sembla correcte. La mà més ràpida s'emporta el punt. Exacte, i la setmana que ve ho comentem. És així, em deixa... Podem repetir, sisplau, la pregunta? Repetim quina era la pregunta, quin era el tipus de Pokémon que vam aconseguir més tard? Una reformulació de la pregunta. És la mateixa pregunta, però la reformularem. Abans la pregunta era quin o quins tipus, doncs això es reformula i ara la pregunta és quins tipus guanyen aquest... Sí, són els últims en guanyar aquest avantatge. És a dir, donem una pista. No és una pisteta. Quins dos tipus van, o sigui, quins tipus van guanyar per exactament. Més tard, aquesta és la qüestió. Vale, perfecte. Aquí està la pregunta. Espero que si hi ha un guanyador no em facis tornar a pujar, perquè... Cansa, ho sé. Bueno, doncs moltes gràcies, Brief. En torno pou. Perfecte. Tornem a Brief. A Brief, un aplaudiment per Brief enorme. I seguim aquest programa que ens està donant una de vagaries, que és una cosa que se te'n va a l'olla. Us vam prometre una cosa. La setmana passada es va prometre una cosa. Va haver-hi petites deficiències tècniques, vam tenir uns problemes, però vam prometre una cosa, i és que cada setmana tindríem una secció que hem acabat de reformular i hem donat una última volta, una secció anomenada el clip per favor. Crec que tenim, ara mateix, no sé si tenim aquí, les dues persones que ens ajudaran en aquesta secció, que són ni més ni menys que la Aina Mauell i la Mar, la Valencianeta, que seleccionaran cada setmana el clip per favor i el clip per favor. Que elles ens expliquin exactament què és això, perquè així ho entendrem millor. Donem pas a la secció, crec que sí. Bueno, sí, tenim. Hola, muy buenas. Hola, muy buenas. Bueno, la veritat és que no sé si tot el món ens coneix. Jo crec que sí. No se sabe. Per si de cas, farem una molt breu introducció. Jo em dic Mar, tot i que tot el món me coneix com a la Valencianeta. Vaig ser 8ena en la fàbrica i sóc streamer de jocs chill en general.
I ara, Aina, per favor, si comentes un poquet la precisa persona que eres. Pues jo soc Naina Mawei, no faig streams, faig participacions als xats i coach l'any passat de Nelodin i també vaig participar a la fàbrica però vaig quedar molt a baix, no sé ni quin número, a baix. L'important és participar. Vaig participar, això sí. I exacte, clar, representam aquí el pafabó i el pafabont. Jo sóc la representant del pafabó i, per tant, el patito. El patito és el pafabó. Exacte, i jo sóc la representant del pafabont, que és tot el contrari, i com podeu observar, sóc un golden retriever molt enfadat. Però golden retriever al final, Exacte. I Aina, no sé, comenta, refresca la memòria, tot i que Acaces ja ho va explicar, però què és el pafabó? Clar, això anava a dir, en Acaces ho va explicar perfectament, així que és bàsicament el pafabó és aquest patito, és com tu veus això i dius la felicitat. Quan te tocava obrir el xocolata al calendari d'advent, pues felicitat. No havies d'anar al col·le, felicitat, a tope. Però clar, també té el seu contrari, que és el pafabont, que és la teva, mà, per si la vols presentar. Crec que bàsicament el pafabont és molt fàcil d'explicar, és una gran putada. O sea, el pafabont és quan te passa una gran putada i pues, jo què sé, te vols morir un poquito, fet una boleta en el llit, posar cara de golden retriever enfadat. Així que crec que sense més dilació, que tot el món estarà super emocionat per esta super secció. Què tal? Aina, sí, ens expliques quin ha sigut el clip pafabó de la setmana. Exacte, jo crec que, mira, el posam directament, el clip pafabó, si se pot, el ficam i el comet mig segon després, però vaja, que ho entendreu tot d'una. Però bueno, que no passa res. La qüestió és que m'ha costat moltíssim, ha estat molt difícil trobar entre tots els clips quin era el més pafabó perquè la durabilitat vos surt per tot. Sí, jo he de dir que me'ls vaig haver de veure tots per a triar quin era el pafabont i vaig tenir molts problemes també i mira que no era la meva secció perquè tot el món és superadorable, els volem molt a tots i ha sigut, la veritat, molt cuqui tot. Ha estat duríssim, ha estat molt dur. Aquesta tasca no pareixia fàcil, però no. No sé tu, però jo almenys he tingut uns quants empats tècnics perquè hi havia molta qualitat de contingut, la veritat. Jo l'Excel l'he hagut d'emplear, Sí? De dir, sí, ui, aquest, l'he vist 4 vegades seguides i he cridat a un nivell d'agut aquest, per començar a valorar. La veritat és que certament, la veritat és que jo faria molts guanyadors, no se me dona per triar, he hagut de preguntar cosetes, contrastar informacions, però la veritat és que estic prou segura de que els guanyadors, la veritat és que, valga la redundància, són guanyats. Són guanyats, la veritat és que sí. I a més, que com no és algo específic, així com a dir el pafabó, diu el moviment ondulatori, si el pafabó no el guanyo jo, ja tongo. Ara ho veuràs, estimat meu. Haurem d'esperar, com totes i totes dins el xat, o veurem que hi trobam els clips. Però, clar, hi ha coses que costen de reproduir. Entre elles, la durabilitat i les putades màximes. És difícil de reproduir, tenim por a que surtin endavant. Estem tenint algunes dificultats tècniques. No sé si hi ha una opció, crec que sigui xapussera, de que es vegi no cal que sigui respecti massa els cànons del programa, només que es vegi el clip de qualsevol manera, es pot provar. Si no, bueno, estem... Què tal, com esteu? Beníssim, va beníssim. Estem superpafabont ara mateix. Sí.
Què hi ha més? Quina manera més maca d'explicar què és un pa favor, què és un pa favor? Mira, crec que tenim. Tenim el Vemos Clip. S'està veient, s'està fent un sneak peek del clip a favor. A veure si podem... El clip a favor tenim. Vale. Estem arribant. Ho tenim. Ho hem fet així, realment no ha sigut un error tècnic, ho hem fet així totalment aposta per a fer-vos goleta, per a donar-vos ganyetes abans d'ensenyar-lo. No us mentirem. Ara sí, ara ja tenim. A veure, acabem el clip a favor. Habemos clip. Endavant. Pone Rush. Oh! Ah! No sé què triar, tio. No sé què triar perquè tenim Bollicao... O sigui, tornem a tenir Bollicao en els putos... Hòstia santa, tio, jo què faig aquí? Aviam, jo... No fa falta explicar-ho. No fa falta. Ja està. La veritat és que... Podem passar al pa favor. Ha quedat claríssim perquè és un clip pa favor. Té tota la pa favor energy, la veritat. I ara tocaria ve a ser la contrapart, el putadón, el pa favor. Jo he de dir que, com he mencionat, ha sigut molt difícil. Hi havia literalment 7 empats tècnics perquè hem tingut morts, encounters roïns, errors d'atacs, assassinats d'encounters, una barbaritat d'opcions, però estic prou contenta en el que hem triat. Este seria el clip pafabons. Un segonet, que ho acabem de col·locar. Tenim el xicotet de sneak peek. Però per què s'ha mort? Ah, ja està. Al carrer. S'ha fotut una hòstia ell mateix o alguna cosa i després ha atacat el meu. Perdó per no haver-me pogut contenir. M'ha fet molta gràcia una altra vegada. Per si de cas no sabeu què acaba de passar, vos ho explique, ho he hagut de consultar, però vos ho puc explicar. Bàsicament, si no m'equivoque, este era el Pokémon, l'encounter de Ruta del Paradox. Un estimat Clefairy. Què passa? Que fa un moviment anomenat Memento. En què consisteix Memento? El Pokémon se suïcida, se mata, per a baixar-li les estats al rival. Això vol dir que el nostre estimat Paradox s'ha quedat sense encounter, no sabia ben bé què estava passant, i per molt moment pafapons que és, honestament també és prou graciós. Estem d'acord? La veritat és que a mi em fa molta gràcia. Però bueno, espero que vos hagi agradat, honestament, la nostra tria. No vos preocupeu que de cara a la setmana que ve serà més i millor. Vale, bona gent. Déu vos guard. Moltíssimes gràcies a l'Aina i la Mar. Una pedaç de secció. He tingut uns problemes, però crec que ha quedat prou bé. I ja, sense més dilació, crec que anem a la següent secció, que anem fent així una miqueta de via. Què us hem promet? Us hem prometre que intentarem cada setmana portar una persona per entrevistar-la una miqueta, fer un parell de preguntetes, la seva opinió sobre el món de tot plegat. I he de dir que sense consultar-ho prèviament, sense parlar-ho prèviament, ens vam reunir qui volíem portar aquesta setmana i vam coincidir diverses persones alhora de qui volien que vingués que li féssim una entrevista aquesta setmana. Així que no sé si... Sí? Tenim? Vale, doncs un fort aplaudiment, si us plau, per l'Anna Morales, Size Matters. Hola. Aquí ho tenim. N'està fart que els teus Pokémon siguin uns dèbils i morin abans de M'encanta que jugar. estic com a sobre del sofà. Pensava que estaria com a la pantalla o alguna cosa. No, ben pensat, perquè al final la gent que entrevistes, però la gent en principi del sofà, no? Que estiguis còmode, que et sentis confortable aquí. Què tal, Anna? Com estàs, Anna? Com estàs? Sembla que t'estic mirant a tu, no? Exacte, bé. Una pantomima. Bé, tio, estic guai, molt bé. Aquí on som avui estem realment posant tutxanes, ladrillos. Has estat posant tutxanes? Sí, era una mena com de projecte d'així de construcció eco de proximitat i tot això.
Ah, que guai. Perquè això ens interessa. Tu ara mateix, segons em consta, estàs a Suïssa, pot ser? Sí. Estic vivint a Lausanne, a Suïssa. A Lausanne, Suïssa, perquè per qui no context una miqueta, l'Anna va ser participant, espectacular participant de la segona edició, de l'edició de l'any passat. O sigui, vaig perdre first round, però en veritat vaig pensar, tio, en veritat ho he fet bé, tio. Volia jugar aquest any, però és que és impossible. Ja. Ens vam preguntar, vam estar consultant a veure si podies, però ens feia molta il·lusió que poguessis tornar a participar, i ens has comentat que estàs molt liada i que complicat, no? Doncs sí, doncs això, tenim molt carinyo aquí a primera ronda, aquell grup que estaves, el grup 4, el grup D, amb l'Elodine, amb el Guillem i amb l'Ivan, amb l'Il Pensatori, un grup que heu fet. Il Pensatori, sí. Grans combats. Doncs em volia preguntar una miqueta. Bàsicament tu, perquè coneixem de tu et dediques a la nanotecnologia, és correcte això? Sí, bueno, en veritat és un paraigua, o sigui, és un término així paraigües molt gran. En veritat, ara mateix el que estic fent és el doctorat en algo que és una mica nano, perquè en veritat la nano és la meva estratègia de màrqueting, però jo penso que no existeix de veritat. O sigui, m'interessa. No és com una... O sigui, sí existeix, però no és una ciència com estanca, simplement és com un punt de vista, que és estudiar les coses des d'un punt com superpetit, o sigui, des d'una perspectiva molt tot petit. Llavors, jo estudio el cemento, concret, béton, en francès. Vale, idiomes, aquí també tenim idiomes. I llavors l'estudio com a un nivell atòmic, en principi per reduir les emissions de CO2 de la indústria del ciment, que són bastant altes. Ah, que guai. De fet, que em mola molt d'això és que jo tinc una pregunta que vull fer-te des de fa molt de temps, que és una cosa que em flipa, clar. A partir d'això, a partir del concepte nano, entenc que surt el concepte de size matters, no? Perquè hi ha el joc aquest de el tamany importa perquè les coses es miren des del constat nano, és correcte? Sí, és així. O sigui, la raó que el meu canal es digui així és perquè vaig començar a parlar de la nanotecnologia. El que passa que, clar, ara parlo com de ciència-ficció, que si Cyberpunk, que si Pokémon, que si no sé què, i s'ha diluït molt lo de la nanociència i quan la gent veu size matters he rebut algun parell de comentaris en plan de tía, ¿por qué tienes ese título? Porque igual le haces sentir mal a alguien, ¿sabes? Y en plan, hostia, ho sento, ¿sabes? Era broma. La gent es sorprèn per les coses. És això, una pregunta que volia fer. Em flipa com es compagina la capacitat d'estar ara mateix fent un doctorat a Suïssa, parlant de nanotecnologia i tot això, i fent projectes, he vist que estàs també en conferència, o sigui, una vida com que ja per si m'estressa només escoltar-la, amb haver fet créixer de 0 a 100, o sigui, a 100K, literalment fa molt poquet, un canal de YouTube en 3 anys. Uau, com ho expliques? Saps bé, saps millor que jo. 3 anys i mig, de fet. Sí. És molt difícil, o sigui, en veritat, el del canal nou, el d'arribar a 100.000 seguidors no ha sigut només perquè jo pugui pujar vídeos molt sovint, sinó perquè vaig tenir la sort de que vaig pillar el Jordi Wild de buena onda. I em va dir, pues vale, vine a fer una... Bueno, de buena onda, sempre l'he trobat de buena onda a aquest home, no? Però això em va portar molta gent. Quin tipus de gent? Pues això és una altra història. Però bueno. Escolta, aquí no s'està dient res. És broma. Entrat gent. Entrat gent. Sempre que vaig m'ho passo bé, així que... Però... Sí, no sé, compaginar és molt difícil perquè en veritat a mi m'agradaria poder pujar vídeo cada 2 setmanes o cada mes, ni que sea, no? Però no, és impossible. Clar, recordem, són vídeos, per qui no ho sàpiga, són vídeos molt currats, són vídeos superpromonitzats, amb una feina darrere increïble, vídeos llargs, amb molta informació, molta ciència, molta data, però alhora crec que et particularitza el fet d'agafar i explicar coses superinteressants i tècniques, però sempre des d'un punt de vista molt planer, molt fàcil, molt didàctic, molt senzill. Gràcies. En veritat, el meu procés no és que sigui en plan uau, vull explicar això i vull estar 30 minuts o 40 minuts explicant això com d'una manera detallada i que la gent ho entén. No, el meu procés és tipus, va, vinga, Anna, vinga, tu pots fer-te un vídeo de 10 minuts i segur que te'l pots fer de 10 minuts i no sé què, i quan faig el guió i gravo i dic, vale, suerte, i llavors he de tallar, però no és a propòsit, en veritat. Ara com faig que aquestes 3 hores es converteixin en 10 minuts, no? Sí, és corta i pega tot el rato. I això em volia preguntar també, crec que, o sigui, ja encanviant una mica el tema aquest,
O sigui, quin paper juga Pokémon, el concepte de Pokémon a la teva vida? Perquè m'agradaria recordar que entre els teus vídeos hi ha 3 vídeos específics concrets que parlen de Pokémon, però no només això, sinó que tens un canal de TikTok específic de parlar de Pokémon i tens, ho he estat repassant coses, el primer vídeo que penges de Science Matters, el primer vídeo introductori de Science Matters, la música de fons és música de Pokémon. Vull dir, que no és una cosa que diguis... Hòstia, això no me'n recordava, Hòstia, doncs no... Això, mira, saps tu, jo no ho sé, no me'n recordo d'això ja. Vull dir, Sí, a veure, tinc una Pokémon... carpeta. Tinc una carpeta màgica a un drive plena de cançons que m'he descarregat jo de YouTube. I la gràcia és que les cançons de videojocs, sobretot 8 bits i tot aquest tipus de coses, no hi ha copyright. No hi ha copyright que valga. I llavors pots ficar-ho tot. I estava molt guai. Esgae, vine aquí, Esgae. No em poden fer res, Llavors, està guai, perquè a més sempre són cançons de coses que conec. Hi ha moltes cançons molt xules, perquè la gent infravalora molts cops la música de videojocs, però, bueno, jo sé que vosaltres ni de conya feu això. Però hi ha un munt de cançons que, a més, així, tipus lofi, versions lofi, hi ha de totes les coses que puguis. Tot. I tant. I llavors em serveix molt. La meva carpeta màgica hi ha molt Pokémon. Molt Pokémon tercera generació. Per un tema? Pot ser que t'agradi bastant la tercera generació? Sí, m'agrada molt la tercera generació, sí. És la meva preferida, però jo crec que és la preferida de molta gent del 94-93. Pot ser per tema de timings, pot ser que... Sí, per tema de timings, sí. Per aquesta gent que entres. Llavors, quin paper consideres que forma Pokémon dins de la teva forma de comunicar, la teva forma de... no sé, del teu oci, dels teus gustos, com creus que... És molt important. Mira, és tan important que porto tatus. Bé. No sé si es veuen, però són un Dratini i un Cubone. Vale, fins a aquest punt. M'agrada com a explicació gràfica, crec que ha quedat prou clar. Es podria haver estat desenvolupant, però crec que ensenyar a la cama amb 2 tatuatges és bastant... important. Tinc molts peluches, els tinc aquí. Sí, a Pokémon m'agrada molt, és com el meu joc confort, específicament, el Rubí, Zafiro i tots aquests. L'Esmeralda. I m'agrada molt TikTok, per exemple. Jo no vull estar fent contingut de ciència tot el rato perquè m'agobi. Perquè entre el doctorat i el canal de YouTube doncs ja un tret, saps? I llavors vaig dir, mira, em canvio el nom, em poso Dominguera Anna, que si fos... O sigui, a tothom li agradaria ser un entrenador guai, però sincerament, els que estem aquí, jo crec que som tots uns domingueros. És que com no n'havíem de portar, vull dir, és que per favor, efectivament, un TikTok que es diu Dominguera Anna i que és espectacular. M'he estat veient aquesta tarda jo alguns TikToks i és increïble, fa moltíssima gràcia. Sí. Sí, jo entenc que això neix de... ja estic explicant prou ciència, ara vull explicar Pokémonis. O sigui, va per aquí el concepte. Exacte, sí. O sigui, hi ha com l'excusa de jo explicaré una mica de ciència sobre el disseny i no sé què, aviam si... perquè la gent li sembli que aprèn alguna cosa. Però en veritat és perquè vull parlar de Pokémon i ja està. Molt a favor. Hòstia, hi ha algú que diu, els tatus són de Pokémon de primera generació, sí, però el següent serà el Mudkip, així que... Tenim leak, o sigui... Leak. Tot i que estic pensant Toxapex, però Toxapex és massa gran, hauria de ser el Marini, el petit. Toxapex, que sortia al teu vídeo de la biologia dels Pokémon, els Pokémon que són més científicament correctes, no? Exacte, sí. Espectacular, Toxapex. Doncs mira, volia fer-te ara una ronda de 3 preguntes ràpides, vale? Que així, perquè vull fer-les a totes les persones que vinguin convidades, així que, a veure, primera pregunta, fàcil. Quin és el teu Poké preferit? No, fàcil no és, No és fàcil? És la mítica pregunta que tothom s'ha de saber, però jo no... Sempre dic Gengar, però és que és com de bàsica, no? Dir Gengar és de bàsica. Aquí no jutja. Aquí no jutja, mentre no et diguis Charizard, aquí no jutja. Vull dir... Gengar. Jo diria... Bueno, és que clar, està entre Gengar, Scizor i Toxapex, en veritat. This is my podium, vale. Em serveix. Segona pregunta, importantíssima també. Quina és la teva salsa preferida? Jo crec que la de soja amb sèsam. Ojo, m'interessa. O l'agridolce, també. Sí, les coses de l'otaku que no se banya, eso. Salsa otaku, salsa otaku, vale. Salsa otaku és la... Tenim un altre titular, salsa otaku. I aquestes 2 preguntes m'eren igual, en veritat
eren per fer una mica de temps, per plantejar-te la tercera pregunta, que és la que m'interessa, la veritat. Quin és el teu plaer culpable? Quin és el teu guilty pleasure? I que treguis les vergonyes. Què és el que dius que no ho diries en públic, però què és el que a mi m'agrada consumir o veure? Quin és el producte que és guilty pleasure per tu? Ah, vale, producte, de consumir alguna cosa, perquè anava a dir que agam la porta oberta, però... No, ja està. Paraules rotatives. Crec que tenim la resposta que buscàvem. Volia posar-t'ho més fàcil, però no, ara m'interessa molt poc la teva sèrie que t'agradi més. Vale. Crec que tenim titular. Vale. Perfecte. Vale. I després d'aquestes preguntes ja simplement comentar-te quins records tens de la segona copa, del teu pas per la copa? Ah, d'ara? No, de la copa de l'edició passada. Ah, vale, dic d'ara. No. Me'n recordo que va ser quan vaig agafar-li carinyo a Gastrodon, perquè mai havia portat un Gastrodon a l'equip, i entre els que em van tocar, que vaig fer un equip d'aigua, que sempre m'ha agradat, Ludicolo sempre m'ha agradat i l'aigua sempre m'ha agradat, però Gastrodon no l'havia portat mai i vaig pensar, aquest Pokémon en veritat està guai, una mica pseudo Swampert, però aguantava molt els cops. Bé. Bon Pokémon. Recordem el torneig aquell on vas portar un team aigua boníssim que tiràvem del Fallúvia amb el Dragonite especial, amb el Trueno. El Dragonite especial, això també va ser... Això va ser especial. Molt guai. Però està bueno, i l'Azumarril, aquell... L'Azumarril. Tenia l'habilitat bona. Amb el Huge Power, clar, és que era tremendo equip, tremendo equipàs. I després el que... bueno, i els combats en si també, perquè jo... o sigui, havia fet algunes coses en competitiu i sé com lo bàsic, però mai havia jugat així, tipus amb el programa aquest al costat per calcular coses i tot això. També ets calculador. Això està guai. A favor. Jo t'he de dir que nosaltres la recordarem molt fort també com la persona que va fer el clip, la persona dels cascos, el clip dels cascos, em sap greu treure la llum. Aquell clip que de cop t'evoluciona precisament crec que t'evoluciona de Zurril a Marril, o el Marril a Zumarril, i fas una espècie de dansa tribal que se te'n va els cascos. Sí, se manquen els cascos, és veritat. Espectacular. I ja simplement l'última pregunta, obligada, em sap greu, necessito per interès personal, és et veurem a la quarta copa? Però aquesta quina és? Aquesta és la tercera. Ah, aquesta és la tercera. Ah, vale, la quarta. Sí, o sigui, jo ja no estaré fent el doctorat, jo m'apunto seguríssim. Bé, tenim titulars, tenim molts titulars. Hi ha un que pot que sigui. Jo hagués volgut aquesta perquè Negro i Blanco 2 no els he jugat. O sigui... Però és que ara mateix és el quart any del doctorat i és com la recta final i estoy així com... Però l'any que ve segur, l'any que ve sí. O sigui, els Pikachu sempre han d'anar un pas per sota del doctorat, o estem d'acord, crec que estem d'acord en aquest sentit. Bueno, doncs, Anna, de veritat, moltíssimes gràcies per passar-te per aquí, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista i esperem seguir-te veient fent TikToks de Pikachu i ens anem veient per aquí, vale? Vale, moltes gràcies. Un fort aplaudiment per Anna Morales Size Matters. Dominguera Anna, aquí al primer programa. La Copa Catalana. Aplaudiments i tot. Aplaudiments i tot. Sí, és que aquí això és un dels recursos que fem. Que derroche de medio, sí. Jo encara no ho entenc com ho fem. Ara, ovació. Molt bé. Doncs crec que ja ho teníem pràcticament tot el programa. Crec que ja tenim bastant tot fet, bastant espectacular, ens ha quedat un programa bastant interessant, ens ha quedat un programa molt intens. El que passa que tenim una última sorpresa. Tenim una última sorpresa que necessitem perquè jo sé que la gent més veterana de Nit de Copa sap que ens està faltant un col·laborador. Hi ha una persona que va aparèixer a l'últim programa, una persona molt important de l'últim programa que va aparèixer i no ha aparegut encara, i sé que l'esteu esperant, i crec que no sé si ho podem tenir per aquí. Podem sintonitzar amb aquesta persona, que l'hem enviat una mica lluny perquè volíem que fes un reportatge que ens explicarà aquesta persona mateix. No sé si toco per aquí. Ho tenim? Sí. Perdona, és que estic parlant amb realització. Perdó, connectem amb aquesta persona. Ahí ho tenim.
Molt bona nit, molt bona nit, molt bona nit, nit de copa. Merda, es diu nit de copa, el programa. Sí? Perfecte, fantàstic. Com esteu? Què passa? Què us pensàveu? Que no surt... No, home, per favor. Home, Ivan, què tal? Com estàs? Home, Arnau, decebut un altre cop. Normal, què passa, Ivan, què passa? Us esteu deixant coses. Jo així no puc. No hi ha manera de fer un programa com Déu mana, No, perquè us deixeu coses bastant... Jo trobo que bastant importants. Però, un moment, abans d'això, escolta, estàs a tremendo paisatge, des d'on ens localitzes? Estem en rigorós directe des del Monte Corona. Tremendo Monte Corona, Sí. Les bones vistes aquí, de quina regió, perdó? Sino. Bé. Regió de Sino, ho he dit bé? T'he posat a prova i has encertat, bé. Fantàstic, m'encanta. Els meus coneixements, com ja veieu, són increïbles. Espectacular. I us preguntareu què... Me cago en la mare de Déu, perdoneu, a les inclemències temporals. Us preguntareu què collons vinc a explicar avui. Doncs una mica. Doncs avui vinc a donar dades, perquè si aquí fem alguna bé és donar dades. Les altres coses no, ara les dades, de Déu, Flipareu. Ha vingut a l'Odin amb tremendes dades, què ens portes tu? Jo porto dades demogràfiques. Ostres! Demogràfiques. Vinc a dir, vale? Tinc tot aquí molt ben estructurat, d'on és la gent que participa a la tercera edició de la Copa Pokémon. Et puc dir una cosa, un incís? Tremendo paper que portes per amagar el mòbil, en veritat, Em sap greu, potser m'he adaptat massa a les noves tecnologies, són coses de l'edat, vale? Són coses de l'edat. Vale, esteu a punt? Dades demogràfiques, dius, Dades demogràfiques. Vinga, a favor. Vale, comencem. Tenim gent que participa des de lo sud, des de Tortosa. Lo puto sud? Lo puto sud. I diuen que ens mataran a tots. Bueno, això està per demostrar, però... Tenim gent de bastant més amunt, tenim gent de Figueres. De bastant més amunt, en plan com el teu inicial? Exacte, com el meu inicial. Tenim gent de Figueres. Tenim gent creuant el mar. Ostres, creuant el mar. Pots sisplau tornar a fer aquest gest que m'ha agradat? Creuant el mar. Bé. I no una persona, sinó dos. Dos. Creuant el mar? Creuant el mar. Sisplau, realització, pots enfocar una mica el mapa? Sí? Perfecte. Fantàstic. Dues persones des de Mallorca. Però no us ho perdeu, que he dit Figueres. Però hi ha 4 persones, 4, que són encara més amunt que Figueres. Més amunt que Figueres? Però què hi ha més amunt que Figueres? No hi ha res? Sí, es veu que hi ha una base militar, no sé quina mandanga, i hi ha 4 persones sota aquesta base militar, si no a dins. Sí, perquè no ho sabem, a mi ningú m'ho ha confirmat si viuen a dins o a fora de la base. Tenim representació militar a la Copa? Tenim representació militar a la Copa. Bé, a favor. Sí, senyor. Tenim gent que ve de la ciutat dels Sants, us ho podeu creure? Vale, què és això? Es diu que és la plaça major més maca de tota Catalunya, si no de tota Europa, la veritat. Què estàs parlant, de Barcelona? No, estic parlant de Vic. Vic. Poble Quillo. És increïble, és un lloc, jo el recomano 100%, la veritat. Depèn de per què, però... Tenim gent de llocs que jo fins ara no havia... No sé, Sant Llorenç Savall, us sona d'alguna cosa? No, la veritat és que ara mateix no em sona de res. Jo no ho havia sentit mai fins ara. Doncs tenim gent de Sant Llorenç. A mi, pobles inventats, per favor, després de Caldes de Montbui, jo estic una mica fart, Doncs mira, Arnau, que tenim gent de Caldes de Montbui. Ostres, també? Sí. Quina casualitat. Jo he vist algun cartell algun dia per la carretera, però així com, no sé, com mig esborrat, no sé, però es veu que hi ha gent de Caldes de Montbui. Caldes de Montbui, ciutat fantasma, Sabeu aquell lloc de més avall de Barcelona que venen molt gel? Ara mateix... És famós perquè té una gasolinera que es veu que és la que ven més gel de Catalunya, el Papiol. El Papiol. 3 persones directes des del Papiol. Déu-n'hi-do. Però és que ara, amb aquesta dada encara quedareu. Tenim gent de Stuttgart. De Stuttgart? De Stuttgart. Gent que ara mateix s'està carrilejant tota l'arran des de Stuttgart. Però una pregunta, Stuttgart no era un equip de futbol? Pot ser, pot ser, però tenim gent des d'allà. Tenim gent que no paga impostos. Ostres, tenim gent que no paga impostos, Gent que no paga impostos. Un moment, tenim representació borbona a la Copa? No, tenim representació d'Andorra. Tremendos andorrans, bé. Sí, tenim gent d'Andorra. Però igual que hi ha gent de tan amunt, hi ha gent d'Alacant.
Ostres! Alacant! Alacant! I no una, sinó dues persones. Sisplau, realització, em pots enfocar el mapa aquí? Perfecte, Alacant. Què més ens estem deixant? Tenim gent que parla amb un accent així raro, no sé, com de Lleida o alguna mandanga així. Sí, Lleida. Pots cridar una mica més, sisplau? Sí, gent, perdoneu que, no sé, deu haver un Lugia, un Ho-Ho que vola per aquí, no se sent bé. Tenim gent de Lleida, què més? Tenim gent de Granolleig. Ostres! Granolleig. No sé, vull dir, hi ha d'haver gent de tot arreu, no? Bueno, això es diu, però no sempre... Bueno. No seré jo. Tenim gent també representant el que és la costa. La costa? Sí, tenim gent de... L'Aleix. Què? L'Aleix Costa. No. Gent de la costa brava, la costa bona, gent de Blanes. Ostres! Gent que vas allà i et cuina una paella de puta mare. Bé. Tenim, què més? Ja no queda gaire gent, Ja no queda gaire gent. Tenim gent de Matadepera. Algú sap on és? Jo no sé on queda, la veritat. Jo no sé on queda Matadepera. Tenim gent de Manresa. Vale. Tenim gent, i no una, sinó dues o tres o quatre persones de Barcelona, capital. Vull dir, gent cèntrica. Tenim gent de Tàrrega. Però com tenim gent de Tàrrega, tenim gent de Tarragona. Ah, mira, la dupla, la dupla. Sí. I tenim gent que posa aquí Pineda. Pineda? Pineda em sona? Pineda. D'Eslunf, no? No sé, Pineda. Gent. Pineda. Vale. I crec que aquestes són totes les dades demogràfiques. Heu vist quina pronunciació? Espectacular corresponsal, un moment. O sigui, sisplau, gent... Rigorós directe des del Monte Corona. Sisplau, tremendo aplaudiment per a l'Ivan i aquesta feina d'investigació que s'ha fet. Vull dir, sempre és important tenir una mica d'ubicació de la gent, no? Dels participants. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Ivan, per aquesta aportació que has fet. Era molt necessari ubicar una miqueta la Copa, també això, en les regions que l'ocupen, i bueno, deixem que et mengis el plàtan mirant el mòbil, fent el xau des d'aquí. Gràcies. Molt bé, doncs un fortíssim aplaudiment i ens veiem la setmana que ve. Ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. Molt bé. Pues... que no us digui que en aquest programa no tenim de tot. Seccions estadístiques, per favor, clips, motes, informació rigorosa de setmana a setmana que passa, entrevistes amb gent interessant, tenim dades demogràfiques, vull dir, jo no sé què més us donem. Ho hem donat tot el que tenim i més. Així que, bueno, de veritat, moltíssimes gràcies. Perdoneu que hem hagut de començar una mica més tard, no passa res, aquestes coses ens les apuntem per intentar millorar setmana a setmana. Espero que us hagi agradat, espero que us hagi molat aquest primer programa oficial com a tal del que és Nit de Copa, del que volem que vagi sent setmana a setmana Nit de Copa. Espero que us hagi passat bé, que hagueu gaudit, que hagueu estat a gust i reninxis aquí davant de la càmera durant una estona. I, bueno, pues és un plaer i fins la setmana que ve. Ara intentarem fer una ràbita a una persona, no sé si hi ha alguna persona que estigui fent Copa ara mateix, però vaja, que aquí estarem setmana a setmana, els diumenges a les 8, fent Nit de Copa, el vostre programa de confiança sobre la tercera Copa catalana Pokémon. Fins la setmana que ve. Adeu!